mi el que em crida l'atenció del llibre del Sergio del Molino, l'Espanya vacía, és que és com una mena de síntesi de tot un munt de... una mena de síntesi sentimental d'un munt de circumstàncies que defineixen els territoris. És a dir, a mi m'acaba de passar una cosa aquí i està descrita, no? Està descrita en el llibre del Sergio del Molino, i és com tenir la sensació de que aquesta cosa que m'acaba de passar és un exemple. És un exemple de molts d'una cosa que és general. No? Diu d'un poeta mallorquí que va fer un tom el 2015, un poeta jove mallorquí nascut al 69, que va fer un tom per Espanya i diu: «Las agencias inmobiliarias venden silencio como valor añadido». I clar, i et fa pensar en la immobiliària, del qual hem parlat moltes vegades, jo què sé. Sí, en aquest sentit, a mi em crida molt l'atenció el llenguatge d'aquest sector, del sector immobiliari, perquè realment estan reproduint, a través dels seus anuncis, estan reproduint un model que el seu públic consumidor, que normalment és de ciutat, òbviament, és el que està esperant, no? Quan està mirant per comprar una propietat rústica. I no sé, hi ha moltíssims exemples, no? Per exemple, casa de piedra antigua, habitable pero necesita actualizarse, situada en una bella y emblemática población con todos los servicios, tranquilidad garantizada. No? És com, si vols tranquil·litat, tenim el producte perfecte per tu. Quan dius, clar, això realment és el que, per molta gent, és el que està configurant un territori aliè a la seva vida quotidiana, que és la ciutat. Doncs està configurant el territori rural o el territori en general, fora dels límits de l'URBS, com un espai l'espai idíl·lic, no? Per definició. L'espai verd, també, això també té una altra derivada, no? Aquesta falera pel color verd, no? Quan vivim en un territori que és sec i ara és verd perquè ha brotat tot. Però aquesta repetició d'aquest estereotip, a través del llenguatge, tal com segurament a través del cinema, a través de la literatura, i són els exemples que posa l'autor, no? Com sempre estem donant voltes al voltant del mateix. I jo em pregunto, aviam, no som capaços de crear com a cultura i col·lectivament una altra imatge primera més real, no? Del territori, i segona més col·lectiva, més social, on estan passant coses, on no és un refugi perquè 4 urbanites vinguin i visquin aïllats. No, al contrari, aquí no hi ha aïllament. Si vas a un altre lloc, el primer que hauries de fer, no, entenc, és inserir-t'hi en els fluxos, en els circuits de la vida social d'aquell lloc, perquè si no, realment això no és vida, no? Això és una càpsula de consum que es limita a unes hores a la setmana o a l'any i que està absolutament desconnectada de la realitat, de la veritat. A mi el que m'acaba de passar aquí és que el meu veí es ven la casa i sense posar cap cartell, òbviament, ho situa en unes determinades xarxes socials, a internet, perquè busca un client exterior, amb unes imatges de l'aspecte interior de la seva casa, sense fer referència en cap cas al seu entorn, al lloc, sinó a un lloc escèptic. Casa de Pueblo, l'anunci es diu Casa de Pueblo. Casa de Pueblo, sí, és el que estem veient. Efectivament, Casa de Pueblo. I no s'esmenta, no?, el nom del lloc. No s'esmenta el nom del lloc, tot i que avui tenim quasi una ergonomia intuïtiva i ens en anem al Google Earth ràpidament a veure on som, no? Més que mai. Sempre ho hem necessitat, saber on érem, sempre hem necessitat mapes, però ara el dit se n'hi va sol a fer un clic sobre el lloc, però el meu veí es ven la casa i en projecta una imatge totalment externa al seu entorn. O sigui, en projecta una imatge... marciana, extraterrestre, no està arrelada ni connectada ni... Gens connectada.
I això és el que, d'alguna manera, aquesta circumstància territorial, no? Aquesta mena de desconnexió, això que deies tu de projectar els missatges que necessita un centre cap a una perifèria indefinida que es defineix precisament per les necessitats d'aquell centre. No? Llavors, totes les coses que passen aquí sense veu són invisibles. Són invisibles, estan fora del diàleg, estan fora de la construcció del discurs i les perspectives, la llum, les relacions, els tempos estan fora perquè es construeixen a partir de les necessitats d'un centre que és aliè. És a dir, tot és consum per un suposat centre, tot és mercat, o un mercat molt acotat, i la conseqüència és que quan aquest consum s'enfonsa, no? Quan aquest mercat s'estronca, esdevé el desastre també urbanístic, immobiliari, no? El que hem vist amb la crisi econòmica. El desastre en forma de tantes i tantes promocions i actuacions urbanístiques i immobiliàries abandonades, no? Que és el que és una característica essencial de la gran crisi. I bé, i això ens porta, clar, la idea de no lloc, no? Al final el que està fent el teu veí és oferir un no lloc. És un gran motiu, no? de la cultura contemporània, representar i expressar aquesta fascinació que té aquest punt obscur pels llocs que no tenen identitat, no? Pels no llocs que s'han arribat a anomenar. Jo em pregunto, hi ha una solució pel no lloc? O estem condemnats per les pròpies característiques físiques, històriques, socials d'aquest país a seguir arrossegant darrere la nostra experiència econòmica i bé i social aquests no llocs? Els portem com a cua, no? Com a una cua maleïda, no? D'aquí fins al mar hi ha 12 quilòmetres i hi ha 4 vies de ferrocarril, una d'elles en desús, 3 en ús, unes més que altres. O sigui, estem en una zona molt densa d'infraestructures, per tant, hauríem de pensar que és una zona amb una potencialitat de definició, d'alta definició. I tot i així, és un lloc prou indefinit com perquè hi hagi una certa especulació. Una certa especulació sobre el relat, sobre què significa viure aquí. Jo recordo, ara que deies això del color verd, per exemple, recordo un xoc que vaig tenir fa 26 anys, diríem. Sí, recordo molt bé el dia, diguéssim, que vaig tenir un xoc perquè algú, una persona de Barcelona, però originària de Xile, és a dir, que havia estat exiliada al 73 amb el cop d'estat de Pinochet a Allende, i per tant doncs, ja portava 20 anys a Barcelona, vull dir, era de Barcelona, però ho era prou poc com per desconèixer aquest territori. Per mi aquest és un territori sec i és la imatge que en tinc, el meu territori és sec. Aquesta persona un dissabte a la tarda va passejar per aquí, el 1991, al juliol, i quan va arribar a Barcelona em va dir: he estat al teu país i és preciós, és absolutament verd. I jo vaig tenir un xoc que conservo. El Sergio Molino parla de l'impacte que aquest fet de la necessitat de descobrir la verdor ha tingut fins i tot en els plans d'estudis, quan de seguida hem buscat notes verdes per poder transmetre que teníem també verd en els nostres paisatges, no? I la geografia s'ha explicat en tonalitat verda, fins que ell fa la broma de dir que els mestres s'han cansat també s'han cansat al final de transmetre aquesta verdor exògena.